ya no es per qué estudiar en Valencia, sino per qué no estudiar en Valencia. Com que jo soc valenciano parlant, la veritat és que el fer de poder vindre ací i estar parlant valencià, estar en un entorn amb gent que viu prop, que també parla valencià i que compartís moltes idees o moltes coses en comú amb mi, la veritat és que em cridava molt també l'atenció. A més, sempre diuen que estudiar més d'una llengua, no?, t'obri portes i t'obri la ment a estudiar altres, no?, i et facilita l'aprenentatge. Aleshores, sí, jo pense que sí que ajuda. Negar el plurilingüisme és faltar a la realitat que existeix. Els continguts que aprens, conèixer-los en diferents llengües, et dona molt més de bagatge i després també més capacitat per a desenvolupar-te a l'hora de treballar o desenvolupar la teua feina. A veure, primer perquè m'agrada el valencià i segon perquè crec que és una manera de practicar la llengua. Aleshores, encara al futur, si quan una persona, jo per exemple, si em vull triar el C1 o el C2, que aún no les tinc, tindré més facilitats perquè ja estic acostumada a escoltar i a parlar. Perquè, per exemple, en el meu grau estàs de matí i de vesprada en la universitat i no tens la possibilitat d'anar a una escola oficial d'idiomes o alguna acadèmia. I, per tant, el tindre diferents assignatures en diferents idiomes o, per exemple, tindre material a posta per a poder accedir a ell, la veritat és que te ve molt bé i no perds el contacte ni les llengües. A lo millor al aprendre dos llengües, tindre el castellà i el valencià i a banda l'anglès, pot obrir-te a més llengües perquè estàs més acostumat a canviar de llengua. Pues vaig decidir matricular-me en valencià perquè jo sempre he estudiat en línies en valencià. Se me fa també més fàcil recordar les coses perquè el valencià és la meva llengua materna. Pues en moltes coses. He après moltíssimes paraules que no coneixia, sobretot en el món tècnic. I si no xerres en valencià, és una oportunitat per aprendre un altre idioma, que a part tens tot el suport que et dona el Centre d'Autoaprenentatge de Llengües, o directament els cursos que s'ofereixen, i els professors normalment són molt comprensius en la gent que no entén bé el valencià i solen ajudar molt, a part que són molt propers. Doncs perquè castellà ja sap parlar tot el món, i valencià realment després, tant quan vaig a fer unes pràctiques, com quan vaig a accedir al món laboral, com en qualsevol moment de la teua vida, pot ser que siga precís, pot ser que siga un requisit. Si ho has de fer el teu currículum, no penalitza. Si estàs pensant en estudiar un C1 o un C2, te va vindre bé. He millorat el meu nivell d'anglès en molts aspectes, sobretot escoltant-lo, perquè estàs tot el dia el professor parlant en anglès i al final doncs, l'oït s'acostuma. Sí, clar, estudiant en anglès m'ha ajudat a millorar el meu nivell d'anglès perquè hem fet treballs en anglès, exposicions i exàmens en anglès, així que, vulguis o no, has de continuar estudiant i millorar en l'anglès.